sastre. L'aigua no ve a matar, sinó a recordar. ¡En Cristo! M'enfonso en el fang profund i no tinc on posar els peus. Espanya! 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 Abans de sortir de casa necessito fer alguns estiraments. Soc Maribel Vilaplana. Pensaments positius, Maribel. Pensaments positius. Només vas dinar amb Maton. Només vaig dinar amb Maton. I estem llestes per anar al jutjat. Centre de coordinació i operació de... Anna, què fem, sisplau, davant? Podríem avisar a tothom amb un missatge. Va! ¡El cambio climático! La culpa es de las veïnes que no van netejar bé l'escaleta aquell dia. Sí! Yo pedí ayuda y se me negó. Soy víctima de una conspiración machista y bolchevista que me ha querido retratar de machista. No és el meu rostre. L'he perdut! Estic morta. Ja no hi ha gasolina, ni electricitat, ni correu, ni avions, ni trens. La vida retrocedia 5 segles enrere, però jo, durant aquells 9 mesos, anava contracorrent. Mesurava el temps al meu ventre. El meu ventre es preparava per trencar aigües. Volia que sortissis, que deixessis en mi una empremta.